Què és el projecte Escola Sentinella? Escola Sentinella és un projecte de recerca del Departament de Salut i del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya que té l'objectiu d'avaluar i monitorar la pandèmia de la Covid-19 en l'àmbit educatiu, per tal de dissenyar polítiques públiques que promoguin entorns escolars més saludables. Durant el segon curs del projecte han format part de la xarxa d'Escola Sentinella 23 escoles i hi han participat 5.687 persones, des de l'alumnat de totes les etapes educatives, infantil, primària, ESO, batxillerat i cicles formatius, fins a personal no docent dels centres, passant pel professorat. Les activitats principals del segon curs del projecte han sigut una enquesta sobre actituds, coneixements, conductes i impacte de la pandèmia, la recollida de mostres biològiques, un estudi qualitatiu sobre l'impacte de la pandèmia a la salut mental de l'alumnat, un estudi pilot sobre absències i ventilació, l'avaluació ambiental dels centres i una recerca participativa per dissenyar una intervenció integral per la promoció de la salut mental. Quins han sigut els resultats de la recerca participativa per dissenyar una intervenció integral per la promoció de la salut mental? 57 docents i expertes en salut mental, junt amb 1.611 alumnes i les seves famílies, i amb l'equip investigador del projecte, han contribuït en el procés de recerca participativa. Amb aquest procés s'han identificat els problemes i oportunitats envers la promoció de la salut mental. Els més destacats s'engloben entorn del model assistencial i de la promoció de la salut mental, la manca d'intervencions personalitzades i cost-efectives, la falta d'educació per la promoció de la salut mental, els problemes d'accés a la informació i a mesures contrastades i l'impacte de les desigualtats socials en la salut mental. També s'han dissenyat 29 recomanacions de millora del model de promoció de la salut mental dividides en 6 categories. Aquestes recomanacions s'han presentat al segon congrés d'Escola Sentinella, que ha comptat amb la participació de responsables de polítiques públiques, l'equip investigador, així com l'alumnat i professorat de les escoles Sentinella. Des de l'equip d'Escola Sentinella volem donar les gràcies a totes les persones participants, perquè, sense vosaltres, aquest projecte no hauria estat possible. Trobaràs tota la informació del projecte al web www.escolasentinella.cat.